Generalitat, molts ajuntaments, encara més exigències, més burocràcia, més taxes, més impostos, i el que volem és que hi hagi un entorn per les activitats econòmiques que diguin, escolti, això és el que s'ha de fer, respectem la diversitat territorial, però no pas per sobre des d'un punt de vista de més càrregues administratives, de més taxes o de més impostos. En el cas dels marxants també, ja li dic que tenim un tema, i és que a mi ja m'agradaria fer una mica d'alcalde del país, no? Però l'autonomia local l'hem de respectar. Una altra cosa és que, i això sí que em vaig comprometre, va ser establir uns marcs de referència, tant des d'un punt de vista de processos, de participació, de diàleg amb les associacions de marxants en cada municipi, que hi hagi un mètode establert de referència que tots els ajuntaments tinguin i sàpiguen com establim amb la majoria col·laborativament aquests intercanvis, i també un règim de taxes i de tarifes que permeti, en funció de la grandària de l'Ajuntament i del tipus de serveis que presten, tenir unes tarifes de referència. Perquè és veritat que ens trobem uns canvis o uns barems molt i molt diferents en funció dels ajuntaments que a vegades, amb igualtat de costos i d'exigències, doncs hi ha marxants que paguen en una ciutat metropolitana una taxa exuberant, excessiva, i en canvi hi ha altres ajuntaments que ajusten molt els costos i que ho tenen molt més equilibrat. No té sentit que només creuant un carrer, com podria ser entre Vilallops de dalt i Vilallops de baix, hi hagi taxes per al mercat setmanal tan i tan diferents com ens passen aquí. Per tant, això també ho treballarem, ho intentarem i ho fixarem com a part de referència amb el nou decret. La tarifa plana, que no és la tarifa plana de Telefònica, perdó, no volia ara fer propaganda, és una proposta que pot tenir una bona intenció, però que evidentment està mal pensada per la realitat econòmica. No només en Pere, sinó l'altre dia estava en una trobada amb empresaris i els demanava, escolta, i això de... Això que em diu, no, això no, hi haurà molt poca gent. És a dir,